novetats per enguany? La primera prova de bicicross, que la tindrem en el nou recinte aprofitat per a les bicicletes, la marxa BTT, que serà dissabte per al matí per les serres de la Contornar, una prova de RC Fórmula 1, cotxes dirigits, una prova de skateboard, i això són les màximes novetats. També agrair la participació de tota la gent que esperem que siga multitudinària en la primera prova 3.000, que serà solidària, per a tindre dorsal, el divendres per la nit a les 9, un dorsal, 1 quilo de menjar. Bueno, suposo que voldràs invitar a tota la gent que participi, que doni imatge de civisme, que ho passi tot molt bé, en una gran cita de l'esport, no? El que vull és convidar ja no sols la gent a participar en el seu esport favorit i en la seva exhibició que ells vulguin fer, sinó a tota la gent per a que puguen vindre, gent d'Ontinyent, gent de la Contornar, de veïns, perquè van a participar, ja he dit, no sols la Vall del Baida, sinó la Costera, el Comtat, la Safor, vinguen, gaudixen de l'esport i sobretot tinguin cura de les instal·lacions i sobretot respecte màxima a tot l'esportista. Gràcies.